Estem a la font del Clotet, molt a prop de Prats de Lluçanès. Aquí veieu com regalima l'aigua de la muntanya. Veieu quines estalagmites més maques de carbonat càlcic. Veieu quines formes fan de dents. Veieu aquesta, que és maco. Els anys que haurà tardat en fer-se aquesta. I allà ha fet com una cova que sembla, em recorda Can Soler, aquells llocs que eren artificials d'arquitectura modernista. Doncs això és la naturalesa que ja ho ha fet. I ara intentarem anar per allà i veieu l'entorn. Per allà està regalimant. Segurament a la primavera baixa una cortina d'aigua més gran. Aquí, unes formes que hi han, que s'aprofitava l'aigua, venia la gent a buscar aigua aquí. Hi ha una bauma parcialment inundada. Veus? Passem per aquí. Cuidado amb el cap. No s'esmulli la càmera. Ai, ficat el peu amb un Ui, una bassal. granota. S'ha saltat una granota aquí. No podem acabar de donar la volta, eh? No podem acabar de donar la volta perquè allà em sembla que hi ha un punt impossible. Si vols, ho intento jo. Aquest prat està ple d'aquesta floreta. Aquesta floreta que es en diu herba fetgera, Amantis hepàtica. Herba fetgera. Va molt bé per depurar el fetge. Té 6 pètals de color malva i té bastant de pol·len. Bueno, estem al Gorg Blau, a la riera de Merlès, no massa lluny de Puig-reig, eh? Aquí, com es pot veure, l'aigua queda remansada. Aquí vam fer una pista amb pedra perquè els cotxes puguin passar de banda i banda. Hi ha molt poca fondària. L'aigua baixa per aquí i després cau cap a aquest gorg, que no sé si el podràs filmar, fer un tall, perquè si no, si vas caminant, cauràs. Bé, aquest salt només té uns 10 metres. Però és molt maco, molt espectacular. I la gent a l'estiu, alguns no està ple mai això, perquè s'ha de conèixer la zona. Però com que està indicat a algun lloc, alguns venen a fer un bany a l'estiu. El que passa que l'aigua disminueix el cabal i es queda bastant verda perquè ja és el recorregut final de la riera de Merlès. D'aquí uns 7 o 8 quilòmetres ja arriba el Llobregat. Els nanos es tiren d'allà dalt, perquè aquí hi ha com un pou i es tiren d'allà dalt, a l'estiu.